No, aquesta setmana hem assistit a una de les noves estratègies d'aquest govern, que menteix i enganya la ciutadania. Davant d'una interpel·lació que jo vaig tenir el gust de presentar en nom del nostre grup i d'Iniciativa per Catalunya Verds, doncs el que va fer el senyor Guindos és una maniobra de distracció, d'engany i de falsetat, perquè se'ns va intentar plantejar una falsa solució, com és la d'un codi de bones pràctiques als bancs. Jo crec que és un insult a la intel·ligència creure que el tema de deixar un pagament és un codi de bones pràctiques als bancs. Però el senyor de Guindos no se'n sortirà la seva, perquè després de la interpel·lació de la setmana passada hi ha una moció el dia 6 de febrer que presentaré en nom d'Iniciativa per Catalunya Verds i del nostre grup, Esquerra Plural. És una moció que aborda els problemes de fons amb quatre blocs de mesures que hauran de tenir el debat suficient dins d'aquest Parlament i que d'una vegada per totes forçaran a tots els grups a pronunciar-se. El PP entre ells, i també el Partit Socialista, que fins ara no ha fet res en aquest sentit, i a Convergència i Unió, que la campanya electoral es va limitar a contestar-nos que ells havien proposat crear una comissió. S'ha acabat l'època de que la dació en pagament es resolgui per la via de crear comissions o fer estudis, ha arribat el moment d'abordar ja solucions, i aquestes solucions estan en la moció que hem presentat Iniciativa per Catalunya Verds amb el grup de l'Esquerra Plural. El dia 6 es veurà el dia 6 de març, perdó, es veurà l'engany del senyor Guindos i l'intent de falsejar la realitat, però sobretot s'hauran de pronunciar tots els grups al voltant d'aquesta moció que nosaltres hem plantejat.